necessitarem altres tipus de mesures, però comencem per les financeres. I la primera mesura financera, que molts ja la coneixen, perquè últimament s'ha posat molt de moda, es diu taxa Tobin. Què vol dir taxa Tobin? Doncs és una taxa que porta el nom del senyor que la va proposar, que era un premi Nobel d'Economia nord-americà, ja desaparegut fa alguns anys, que no ara, fa més de 30 anys va dir aquesta economia és massa espavolant. La borsa, si és que ha de servir alguna cosa, ha de servir per administrar recursos, aquells que tenen estalvis, cap a empreses que necessiten inversors. Compres unes accions, les tens durant 15 o 20 anys, ajudes a aquella empresa i aquella empresa tira endavant. Això és el que es feia històricament a la borsa. Aquí, per exemple, a casa nostra, sobretot amb unes accions que eren molt típiques, que eren les de Telefònica, que fins i tot el president de la sala recordava que tenien les Matildes. La gent comprava unes Matildes, les tenia 15 o 20 anys, les anava traient la rendibilitat i després, doncs, el dia que es deia comprar un cotxe, es venia les Matildes i comprava un cotxe. Això és una acció bursària. Però avui en dia la gent no compra accions de Telefònica per tenir les 20 anys. Les compra a les 8 del matí per vendre-se les 8 del vespre. Si han pujat un 1 per 1000 o un 2 per 1000, i aleshores això s'ho diu especulació. El fet que aquesta especulació hagi inflat molt la bombolla ha causat aquesta crisi financera. Per tant, la primera proposta sembla molt adequada que sigui aquesta del senyor Tobin, que ens deia no es pot continuar amb l'especulació i s'ha de frenar. I com ho frenarem? Doncs ell va proposar una taxa, que avui en dia porta el seu nom, taxa Tobin, que era molt senzill. Cada operació especulativa que es produeixi haurà de pagar un 1 per 1000. I era que el Colàvic tenia raó, que pagant un 1 per 1000, molta especulació en el món desapareixeria. Perquè, com dic, es compra al matí i es ven al vespre, però esclar, les diferències no són del 50%, són diferències molt petites. Ell calculava que aplicant aquest 1 per 1000, la meitat de l'especulació en el món desapareixeria. Però l'altra meitat seria ben útil, perquè pagaria l'1 per 1000. I com que pagaria l'1 per 1000, els governs no captarien diners. Ell va calcular que la recapta que es faria de diners aplicant l'1 per 1000 sobre la meitat de l'especulació que quedaria, perquè l'altre hauria desaparegut, significaria que cada any els governs podrien recaptar 200.000 milions de dòlars. La xifra val la pena recordar, perquè 200.000 milions de dòlars, segons l'ONU, significa 4 vegades més que el que seria necessari per eliminar la fam en el món. De manera que ja veuen vostès que la proposta era bona. Apliquem un 1 per 1000, la meitat de l'especulació desapareixerà i l'altra meitat ens donarà 4 vegades més que el que necessitem per eliminar. No únicament és una proposta bona, és una proposta molt senzilla de la terra. Jo sóc un inexpert total en informàtica, però penso que no costa gaire crear un programa informàtic que digui quan tu compres per 1000, a destinació només arriba 999. Ja està, no té cap tipus de complicació tècnica. Doncs això seria l'anomenada taxa Tobin. El Parlament francès, el Parlament belga, el Parlament de Canadà han votat, si volia o no, instaurar aquesta taxa en els seus respectius països. Aquests tres parlaments han votat que no. La pressió dels especuladors damunt dels diputats per tal que votessin que no en una proposta que era excel·lent. Tanmateix, ara fa mig any, el Parlament Europeu va votar que sí, el qual no deixava de ser una certa alegria. El Parlament Europeu va votar que sí. Per què el Parlament Europeu ha votat que sí a la taxa Tobin? Perquè no té capacitats per aplicar-la. Això és una cosa que han de fer els estats, no pot fer de la Unió Europea. I d'això que jo sàpiga, se'n diu que va bé sense pagar. Però el Parlament Europeu ha votat que sí a una cosa que no pot fer. Molt bé. En canvi, sí que val la pena saber una cosa. Per Nadal del 2009, el que aleshores era primer ministre de la Gran Bretanya, que és un que recordaran, es diu Gordon Brown, va fer discurs i va dir estem en plena crisi financera. Seria el moment de recuperar la idea del senyor Tobin de frenar aquesta especulació. Jo procuraré que la Gran Bretanya sigui el primer país del món que apliqui la taxa Tobin. Ara mateix ho poso en marxa i demano als experts del meu ministeri que preparin un projecte de llei. Al mateix moment, al mateix dia en què el senyor Gordon Brown va fer aquest discurs, sortia a correcuita, volant de Washington cap a Londres, el ministre d'Economia del senyor Barack Obama, un tal Timothy Geithner, per treure-li del cap al senyor Gordon Brown aquesta maleïda idea, argumentant que això perjudicaria a l'economia nord-americana. No és veritat, això perjudicaria als especuladors nord-americans, dels quals, tot sigui dit, el ministre d'Economia, el senyor Obama, n'és un perfecte representant.
no aniria en contra dels interessos dels ciutadans, al contrari, aniria al seu favor, però aniria en contra dels interessos dels espanyols. Fa cosa de 6 mesos, un diari que tinc per seriós, que es diu Le Monde i que es publica a París, dedicava les dues pàgines centrals a explicar-nos qui eren, qui havien sigut, els 7 darrers ministres d'Economia dels 7 darrers presidents dels Estats Units. En 5 casos, ministres, en 2 casos, viceministres. Ens donava la biografia d'aquests 7 personatges. I els asseguro que tots 7, sense ni una sola excepció, abans de ser ministres dels Estats Units, tots 7 eren els directius d'una banca nord-americana que es diu Goldman Sachs, considerada la banca més gran especuladora del món. Jo no ho vaig poder veure, però m'he dit companys que no fa gaire dies va sortir un broker de Londres explicant qui governava el món i va dir Goldman Sachs. I tenia tota la raó. I deia que ell només intervenia borsa per guanyar diners. Exactament així. Doncs bé, Goldman Sachs és la banca a la que estan sotmesos tots els ministres d'economia nord-americans. És molt difícil fer coses. Si vostès llegeixen una mica la premsa judicial nord-americana, es donaran compte que no hi ha setmana que Goldman Sachs no surti per abús de poder, per informació equivocada, per especulació poc pertinent, per frau fiscal, per tot el que vostès vulguin. Aquesta és una empresa de la lingua. I si vostès volen aprofundir aquest tema, potser ja ho han fet, poden anar al cinema, guanyar o perdre una hora i mitja, veure una pel·lícula que es diu Inside Job i veuran perfectament que tots aquests personatges no són altra cosa que uns delinqüents. I la pel·lícula tracta, al final de la pel·lícula, una frase interessant. Diu, tots aquests delinqüents han acabat sotmetent la delinqüència a un altre senyor que també a hores d'ara podem qualificar de delinqüent financer i que es diu Barack Obama. La pel·lícula ha guanyat o ha estat protagonitzada per Rosca. Expliquem exactament qui era gent mare. Però atenció, això que els dic ara a vostès no s'esdevé tan sols als Estats Units, això s'esdevé a Europa. Qui governa financerament Europa? Doncs que se sàpiga el Banc Central Europeu, que és el que dirigeix l'euro i el que ens fixa els tipus d'interès amb els que paguem les hipoteques. Qui governa el Banc Central Europeu? Aquesta és l'última setmana que després de 8 anys el governa un senyor que es diu Jean-Claude Trichet. Qui era aquest tal Jean-Claude Trichet abans de dirigir durant 8 anys el Banc Central Europeu? Era un treballador, un alt directiu d'una banca francesa que es diu Crédit Lyonnais. Què li havia passat quan treballava en Crédit Lyonnais? Havia estat processat per estar. I era un acte completament il·legal, exercit pel govern francès, trencant allò que es diu la divisió de poders i pressionant el poder judicial francès, van dir que netegessin l'expedient d'aquest senyor Trichet per tal que sortís indemne de les possibles condemnes per estafa i pogués entrar, realment net de tot, a presidir el Banc Central Europeu. L'ha presidit durant 8 anys. Ara, com dic, a l'1 de novembre, d'aquí 4 dies, s'acaba el seu mandat. Ja s'anomenarà, lògicament, successor. Qui és el successor? Un senyor italià, que es diu Mario Draghi. Què fa aquest senyor Mario Draghi en aquest moment? És governador del Banc d'Itàlia des de fa 5 anys. Però què feia el senyor Draghi ara fa 5 anys que encara no era governador del Banc d'Itàlia? Era un alt empleat d'una banca nord-americana que es diu Goldman Sachs. Exactament això. Ja veuen vostès com funciona el món. Els hi asseguro i no em fa cap recança de dir-ho. Des del punt de vista financer, el món està governat per delinqüents i res que per perfectes delinqüents. I diguem-ho bé clar. Primera mesura, per tant, taxes d'or.